Empezó a manejar, pues evitar ir a Mallorca, evidentemente, perquè molt content, pues cas que m'han fet. Sempre m'han estimat molt, jo també estimo molt aquest poble, vaig estar 5 anys, però això no li que és el meu arrel, som mallorquines i som del Mallorca. L'altre ja és que guanyi tots els partits, però almenys des del Mallorca. Bueno, ja no comença a ser anecdòtic, ja vol dir que qualque cosa feim per estar líders. La veritat que han guanyat en solvència, però que la segona part també hem passat un poc malament, perquè si m'haguessin marcat, el millor resultat seria un altre, però vamos, estic content de com ha jugat el Mallorca.